Bé, molt bona nit. Aquest acte de presentació del tema de l'any, producció d'aliments i sostenibilitat, doncs s'emmarca amb el que de fet ja és una certa tradició de la nostra secció, no? Perquè ja hem fet uns quants temes de l'any, no? Que consisteix doncs, en tractar una qüestió d'actualitat, fer una reflexió amb especialistes i fer un informe que tingui la deguda difusió amb una perspectiva global per tenir present sobretot l'entorn en què se situa l'activitat de l'Institut d'Estudis Catalans. La sostenibilitat és un tema d'actualitat i no només d'interès, sinó gairebé d'alarma o d'angoixa. I global. En Joan Tibau, un dels que col·laboren a la comissió que estem organitzant això, un dia em deia que a vegades sembla que el món s'ha tornat boig i que anem cap a l'abisme. No sé si ben bé és això o no, amb la pesca d'aquí una estona ho sabrem. Aquest tema de l'any, a més, té relació amb un tema anterior, que és el canvi climàtic. De fet, tots els problemes actuals i les perspectives de sostenibilitat són de gran abast, interdisciplinars, multidisciplinars, i evidentment van molt més enllà de la producció d'aliments. Hi ha implicacions socials, econòmiques, ecològiques, fins i tot psicològiques i culturals. El que passa que la secció ha optat per no dispersar-nos i per aprofundir i per tant centrar-ho sobretot en els temes de biològics, és la nostra secció, i que tenen a veure amb la producció d'aliments, per abastir una població global, mundial, creixent i acumulada en les ciutats i tots en els països desenvolupats, no només acumulada en ciutats, això arreu del món, desenvolupats i no desenvolupats, sinó també envellida. Això ens enfronta amb el problema etern i que és creixent de la disponibilitat d'aliments i la fam, en definitiva. Hi ha una frase de José de Castro que va tenir, entre cometes, diguem-ne, èxit en el seu moment i que cal repetir, que és que el món, el de lluny i el de no tan lluny. Entenc jo, i someto a vostra consideració, no? Es divideix en dues meitats, els que no dormen perquè tenen fam i els que no dormen perquè tenen por dels que tenen fam. La sostenibilitat no és un problema llunyà, ens afecta també el nostre entorn més immediat, perquè la sostenibilitat també té a veure amb malbaratament, amb contaminació ambiental i amb la fam, no del tercer món, que sempre el considerem més o menys llunyà, sinó del quart món, que és el que tenim al nostre entorn. Les activitats que portarem a terme seran tres conferències, avui fem la primera, sobre els tres grans àmbits de la producció d'aliments. La pesca i la producció de peixos en general, l'agricultura i la ramaderia. Què és el que hem de produir, com ho hem de produir, a quin preu ho hem de produir, sense caure tampoc en simplificacions ni en bons desitjos i fent per tant un ús raonable, som en altres coses una entitat científica, de la tecnologia. La base de les solucions ens l'ha de donar una visió científica, repeteixo i no emocional, dels problemes de sostenibilitat. I això en el món actual no és fàcil. En Francesc Reguant, que molts sabreu qui és, que és un economista expert del món alimentari, diu més o menys textualment, i em sembla que ho diu molt bon criteri, i així ho tindrem present, per resoldre el sodoku, cal resoldre el sodoku d'una demanda creixent, uns recursos minvants i unes exigències de sostenibilitat que condicionen les opcions productives, tenint en compte que el retorn a les tècniques del passat, en fugida dels efectes del productivisme, no seria més que una utopia, ja que no seria capaç de donar resposta al repte alimentari global. Moltes vegades en el nostre món ens posem molt exquisits sobre la producció dels aliments i la seva qualitat i ens oblidem del preu i de que no tothom es pot permetre el luxe de certs desitjos més o menys utòpics. Evidentment, per portar a terme la nostra feina, ja n'hem tingut i agrairem qualsevol tipus de suggeriment o d'observacions i amb l'ajuda de tots arribar a unes aportacions i poder fer un informe final que tingui prou ressò i prou impacte, que s'enriquiran les aportacions de tots els participants, se'ls ha demanat també que es lliurin per escrit els seus textos, que ho incorporarem en aquest informe, i que tot plegat, repeteixo, tingui el degut impacte i que palesi també en aquest àmbit la feina que fa l'IEC. Volem que això també pogués tenir repercussions. Podem citar una altra frase, també molt coneguda per molts de vosaltres, suposo, que no ens passi amb l'informe el que deia Lord Boyd Orr, el primer president de la FAO, que deia la gent té fam i nosaltres només els donem fulletons.
sinó que d'alguna manera pugui influir en el món que ens volta. El tema d'avui és la pesca. De fet, la secció de Ciències Biològiques i per iniciativa d'en Jordi Lleonard ja va fer la seva feina fa 10 anys en aquest sentit. És aquest llibre, no sé si es podrà veure, Un mar sense peixos, editat per la nostra secció, que jo entenc que segueix vigent, ja ens ho diran avui els experts, i que té un gran interès. També em sembla que el moment és oportú, perquè si no estic mal informat, estem a l'any internacional de la pesca. I per tant, doncs, no pot ser més evident tot plegat. No us vull allargar més, el que toca és sentir el conferenciant, al qual li agraeixo molt sincerament al professor Sánchez Lizazo, les facilitats que ens ha donat i la seva participació, i també agrair a l'Institut Catalana d'Estudis Agraris, a l'Associació Catalana de Ciències d'Alimentació i al CCNIEC, el Centre Català de Nutrició de l'Institut d'Estudis Catalans, la col·laboració que ens ofereixen i totes les persones que doncs, ja ens hem anat reunint, seguim reunint a la comissió per tirar això endavant. Per tant, les meves gràcies i crec que no em descuidaré ningú, en Jordi Lleonard, que presentarà la conferència d'avui, en Jordi Sala de l'ICEA, el Lourdes Viladomiu també de l'ICEA, en Joan Tibau i l'Oriol Comas de l'ACA, l'Associació Catalana de Ciències d'Alimentació, i la professora Mari Carme Vidal del Centre Català de la Nutrició. I també, evidentment, els serveis informàtics de l'IEC per la feina que fan i la Mercè Castells, que sempre ens ajuda. Moltes gràcies. Gràcies, Abel. Bon vespre a tothom. Jo presentaré el ponent d'aquest vespre, que és el professor el doctor Luis Sánchez Lizazo, que és catedràtic de la Universitat d'Alacant i és president del Fòrum Científic de la Pesca Espanyola a la Mediterrània. Això és una organització que van fer els que ens dedicàvem a això fa anys i ell en aquests moments és el que aquest fòrum ha passat diguem per períodes no gaire brillants i en aquest moment en el professor Sánchez Lizazo és el que l'està impulsant i li està donant una nova vida. És també membre del Consell Científic del Comitè Espanyol del programa MAP, Home i Biosfera, i és director de científic del màster en gestió pesquera sostenible. Des del punt de vista del seu currículum, s'ha dedicat a l'estudi dels ecosistemes marins en diversos aspectes, per exemple, biologia d'angiospermes marines, ordenació, planificació i gestió del territori, protecció de l'ambient marí i ordenació del litoral, incloent diversitat biològica, àrees marines protegides, esculls artificials i els impactes de les activitats humanes sobre el mar en general i amb la pesca en particular, les obres costaneres, les dessalinitzadores, l'impacte de la dessalinitzadora, abocaments, turisme i mirant de mitigar amb la gestió tots aquests impactes. Òbviament s'ha dedicat també a l'avaluació i gestió dels recursos vius marins, incloent tot tipus de pesca, avaluació i gestió, i també ha fet un rol de divulgador que és tan important avui dia. No fa gaire va publicar aquest llibre, La pesca a la Mediterrània, publicat per la Universitat d'Alacant, que podem incloure'l. Vaja, jo crec que podria ser un llibre d'aquests d'alta divulgació, similar al que ha presentat abans l'Abel. I amb aquestes paraules ja dono pas, sense entretenir-me més, al doctor Sánchez Lizazo perquè ens expliqui com està la pesca a la Mediterrània i com està, i si és sostenible o no. Gràcies, endavant, sisplau. Pues anem a parlar de sostenibilitat de la pesca a la Mediterrània. I la pesca, en primer lloc, cal recordar que és una activitat molt antiga que ha contribuït a l'alimentació de les poblacions humanes pràcticament des del seu origen. Tenim evidències de que havia la pesca i el marisqueig era important tant per les poblacions de Neandertal com de Sapiens. I en tota aquesta llarga història ha anat contribuint a la nostra identitat i a la cultura dels pobles riberencs de la Mediterrània.
Quan parlem de la Mediterrània, cal recordar que és un punt calent de biodiversitat. Tenim una arriba a l'1% de la superfície mundial i, en canvi, tenim més d'un 7% de la biodiversitat marina. A més, com deia Marc Alef, és un mar per a turistes i no per a pescadors. És un mar d'aigües clares, productives. I al mateix temps també tenim una plataforma continental relativament estreta. Tot això limita la productivitat de les pesqueries. En general tenim barques menudes i molts punts de desembarcaments, molts ports pesquers. Això fa que les captures siguin escasses, però en uns preus relativament alts. Si bé això no s'aplica a totes les espècies, perquè n'hi ha algunes espècies amb poca demanda i que es venen a preus relativament baixos. El preu alt és per a la mitjana. En general, tenim un sector pesquer dominat per empreses familiars no massa grans. Quan parlem de la pesca, està caracteritzada per aquesta alta diversitat d'espècies que s'agafen i per diferents mètodes de pesca i unes captures que estan dominades principalment per els xicotets pelàgics, la sardina, el seitó o l'adroc, que representen més de la meitat del volum de les captures, però les espècies demersals, que sols representen una tercera part del pes de les captures, representen fins a un 60% del valor. Són més apreciats. L'evolució de la pesca a la Mediterrània els darrers anys és que tant les captures com la flota estan disminuint d'una manera gradual. Si bé aquesta tendència de les captures es deu principalment a la tendència d'una única espècie, que és la sardina, que fa uns anys representava la tercera part de les captures i ara la seva contribució és molt menor, i la davallada en la captura d'aquesta espècie és el que provoca la davallada general en la tendència de les captures. Si bé aquesta davallada de la sardina probablement no siga relacionant això amb temes de sobrepesca, sinó té segurament més que veure en el canvi climàtic. Bé, anem a parlar de sostenibilitat a la pesca i primer caldria definir què és això de la sostenibilitat. Quan comencem a explotar una pesqueria, va augmentant la intensitat de pesca i van augmentant les captures i augmenten fins a un màxim, però si seguim augmentant la intensitat de pesca, les captures baixen, inclús podem arribar a un col·lapse. Aquesta és una evolució prou habitual en una pesqueria, que és el que provocaria la seva no sostenibilitat, que la pesqueria arribi a col·lapsar, però si mantenem constant la intensitat de pesca, qualsevol d'aquests punts podria arribar a ser sostenible en el temps. Aquesta és la mateixa curva i podríem tindre infinits punts d'explotació en els que les captures es mantinguin constants en el temps. Però que es puguin mantindre constants en el temps no vol dir que siguin desitjables. De fet, a la Mediterrània es parla de que estem en una situació de sobrepesca sostenible, una situació sostenible perquè no sembla que anem cap a un col·lapse imminent, però no és una situació desitjable des del punt de vista de l'explotació. Normalment el que considerem desitjable és quan estem prop del màxim de captures, que és el que s'anomena rendiment màxim sostenible. Aquesta és una situació sostenible i que, a més, seria desitjable. A més, podríem parlar en termes econòmics i tindríem uns ingressos que serien proporcionals a les captures i unes despeses que serien proporcionals a la intensitat de pesca. La diferència donaria els beneficis, hi hauria una zona de beneficis màxims que també podria ser un punt desitjable en la gestió d'una pesqueria.
Normalment, aquests punts desitjables s'anomenen punts de referència i els punts de referència dels que parlem són punts de referència objectiu, que és el que marquen l'estadi ideal d'explotació d'una pesqueria, punts de referència de precaució, que ens indiquen que haurien de fer alguna cosa, haurien d'iniciar accions de gestió, i uns punts de referència límit que no haurien de superar o almenys la probabilitat de passar, sobrepassar aquests límits tindria que ser molt baixa. Normalment, quan es fan avaluacions i s'avalua com està la pesqueria respecte a aquests punts de referència, es sol representar seguint els colors d'un semàfor. Verd estaríem en l'objectiu de la pesqueria, la zona taronja es indicaria precaució i la zona vermella es indicaria que han superat el límit. Un altre aspecte interessant per entendre com evolucionen les pesqueries és veure que conèixer que les tendències a curt i a llarg termini són inverses. I si no ho entenem això, no s'entén ben bé com què és el que passa en les pesqueries i per què tenim tan mal estat les pesqueries habitualment. En general, qualsevol augment de la intensitat de pesca provoca un augment de les captures a curt termini. Si demà pesquem el doble d'hores que avui, agafarem aproximadament el doble de peix, però a l'any que ve o en uns mesos ja quedarà més peix a la mar i ja no agafarem el mateix. Per tant, a llarg termini les captures baixaran. I al mateix temps, si fem el contrari, si reduïm la intensitat de pesca, perquè ens interessa recuperar la població, a curt termini pescarem menys, si demà pesquem la meitat d'hores que avui, pescarem la meitat de peix que avui, aunque quedarà més peix a la mar i a llarg plaç les captures es recuperaran. Com els pescaors normalment busquen maximitzar els rendiments a curt termini, això fa que les pesqueries normalment es desplacen cap a la dreta, es desplacen cap a la sobrepesca. I aquesta és la situació. FAO fa cada dos anys una avaluació de l'estat de les poblacions mundials i en aquest quadre de com estan les poblacions mundials no hi hagi massa mal parat. La Mediterrània i la Mar Negra és la regió del món que té major percentatge de pesqueries biològicament insostenibles. És a dir, que estem en una situació de sobrepesca i és un rècord que tenim. I a més, la sobrepesca a la Mediterrània no ve d'ara. N'hi ha referències a Plinio de que la púrpura, el múrex, aquest caracol que està en la diapositiva, era molt apreciat pels romans per fer un colorant i l'avarícia dels homes va provocar la seva desaparició. També hi ha referències de que l'esturió era una espècie habitual i molt valuosa a l'edat mitjana a València i avui el tenim completament extint, que pot ser, no sabem si és per sobreexplotació o és per la degradació de l'hàbitat que han tenit tots els rius costaners, però el cert és que ja és una espècie que ha desaparegut. També és interessant la situació de la tonyina en les almadraves, que va experimentar una reducció al segle XVIII i el duque de Medina Sidonia, que era el propietari de les almadraves, li va encarregar a Martín Sarmiento un treball per estudiar quines eren les causes d'aquesta davallada de les captures i les conclusions de l'estudi són una definició en paraules de l'època del que és sobrepesca. El mode de pescar mucho y apurar mucho la pesca és el peor mode de pescar, o mejor. Mejor se fueran a estudiar el artificio de pescar poco y siempre y no pescarlo todo de una vez. Però també han sigut pioners en la recuperació de poblacions explotades.
una situació que es va donar així en la Guerra Civil i a Europa en la Segona Guerra Mundial és que durant la guerra i els primers anys de postguerra era molt complicat pescar, pràcticament no es va pescar i les poblacions es van recuperar. A partir de la meitat dels anys 40 va haver un augment molt important de la intensitat de pesca i va fer que davallaren les captures i a finals dels anys 50 la situació estava molt complicada. Per això es va adoptar el Pla Experimental de Pesca de Rosse de Castelló i Sud de Tarragona, que es va desenvolupar entre 1961 i 1966. Va ser un pla que afectava a vora 300 barques i 1.600 llocs de feina directes. I així es pot veure com l'esforç des de mitjans dels anys 40 va pujar gradualment i les captures van augmentar molt al començament i des d'ahir van començar a baixar gradualment. Això va fer que l'Assemblea Nacional de Cofradies de Pescaors ja parlaren dels rendiments catastròfics i les males perspectives que tenia la pesqueria. També un fet molt important va ser que uns pocs anys s'havia creat l'Institut d'Investigacions Pesqueres, que tenia un laboratori al Grau de Castelló i que duia ja uns anys treballant en els pescaors i arreplegant dades i coneixent dels pescaors la mala situació que tenia la pesca. A aquest institut hi havia científics joves que van convèncer a les autoritats a Madrid i als pescadors per a fer un experiment de gestió provant les teories que acabaven d'estudiar Lobestov. També va ser important que l'administració acceptara crear el pla i, a més, es va crear una junta consultiva on estaven representats l'administració, científics i els pescaors, i les decisions es prenien per unanimitat. Era una manera de funcionar pràcticament assembleària que cal recordar en quin règim polític tenim a l'època i lo poc representatiu del règim era el funcionament que tenia la Junta Consultiva. El diagnòstic del problema era clar, hi havia un esforç molt superior a l'òptim i una captura inferior a la que es podia produir i per a recuperar la pesqueria calia reduir l'esforç de pesca i ampliar la dimensió de les malles. Es van adoptar una sèrie de mesures, es va controlar l'accés, es va congelar el número de barques i la potència, a més sols hi podien pescar a la zona les barques de les cofradies implicades, es va canviar progressivament la selectivitat, augmentant el tamany de malla, es va reduir el temps de pesca, reduint dies de pesca a la setmana, fent vedes espacials i temporals, es va limitar l'horari, un màxim de 12 hores diaris, i a més les mesures es van adoptar seqüencialment per deixar que anara recuperant-se les poblacions gradualment. Un aspecte fonamental per a l'èxit del pla va ser la vigilància que corria a càrrec del sector. Hi havia una quota que pagaven les embarcacions en funció de la potència del motor. Es va treballar molt en formar i conscienciar els inspectors. Es va seguir una estratègia de ficar sancions baixes, però que implicaven perdre dies de pesca. I la manca de mitjans es va superar amb molta imaginació. Al començament hi havia una embarcació que feia de vigilància, però era molt fàcil de controlar on estava i, per tant, pront es va passar a que els inspectors s'amagaven dins de les barques i quan estava la barca en alta mar
y si en ese día la barca no pescaba, sino es dedicaba a vigilar a la resta de embarcaciones. Esa barca se le compensaba per la mitjana de esa semana de la resta de embarcaciones, y de esa manera ningú sabía on estaven els inspectors, ningú sabia, y es va fer una vigilància efectiva. Els resultats és que es va augmentar les captures un 20%, sembla poc, però és que es pescaven molt menys dies de peix que l'any. El valor absolut dels ingressos es va duplicar, a valor constant va augmentar un 50%. Els ingressos dels tripulants es van triplicar. Ahí teniu una cita del secretari de la Confraria de la Ràpita sobre els ingressos que tenien els pescadors, que eren uns ingressos que no s'havien vist mai abans. Bueno, quan va acabar el pla experimental, van haver intents d'aplicar el pla a altres zones, però van fallar principalment per la falta de vigilància. En la zona del pla havien beneficis i durant 5 anys no s'havien pogut invertir en flota. Entonces, el que va passar és que va haver una inversió en les embarcacions molt forta. En un parell d'anys va passar de 11.000 cavalls a 20.000, pràcticament es va duplicar la potència instal·lada. Bé, què ha passat després del Pla Castelló a la Mediterrània? Pues han fet una gestió relativament estable, independentment de les canvis en les poblacions o de la millora tecnològica. Pràcticament havia una normativa que no canviava en el temps. Fins fa un parell d'anys la normativa del ròssec a la Mediterrània era molt semblant a la del Pla Castellà. No s'ha incorporat l'assessorament científic sobre l'estat de les poblacions. Hem tingut un augment de l'eficiència, millores en les barques, motors i equips de pesca, que provocava un augment de la mortalitat. I, com hem vist abans, s'ha produït un ajust de la mortalitat retirant barques. Durant molts anys ha hagut poca gestió, inclús una gestió errònia. Durant molts anys es donaven subvencions per a ficar nous motors, ajudes de modernització i nova construcció de les embarcacions, i en lloc d'arreglar els problemes es agreujaven. A pesar d'això, tenim altres experiències d'èxit. El pla de recuperació de la tonyina ha funcionat. S'ha recuperat la biomassa i ara n'hi ha molta tonyina, però una de les crítiques que se li fa al pla és que els drets de peix que s'han concentrat molt. En pocs armadors tenen la major part dels drets de peix. I més recentment s'ha adoptat el Pla Multianual de Gestió de Recursos Demersals de la Mediterrània Occidental, des de la Unió Europea, i per primera vegada pels recursos demersals les possibilitats de pesca dependran de l'estat de les poblacions, i aquestes possibilitats de pesca estaran basades en dies de pesca i no en quotes com a les pesqueries atlàntiques, el qual va bé per la diversitat de les pesqueries mediterrànies. Teòricament permetrà millorar l'estat de les poblacions, les captures i els beneficis treballant menys dies a l'any. I tal com s'ha aprovat, té aspectes discutibles i l'han complicat molt més del necessari des del meu punt de vista. Aquest és l'àmbit d'actuació del pla, que a més diferencia les pesqueries de plataforma de les pesqueries de gamba, el qual és complicat i difícil de gestionar.
Bé, en principi recuperaran les poblacions, però quin serà l'impacte socioeconòmic? Depèn molt de com es faci. Si reduïm un 20% els dies de pesca, per exemple, podríem ficar tres escenaris per reduir aquest 20% dels dies de pesca. Podríem desballestar una de cada cinc barques, podríem fer 2 mesos d'aturada de la flota, o podien reduir un dia a la setmana. En el primer cas teníem més empreses, més treball i concentració d'estrès de pesca, a banda que això és una mesura irreversible. En els 2 mesos de parada biològica es manté la flota, però hi hauria 2 mesos sense ingressos i sense abastir el mercat. Augment de les captures, al final, és la parada en descens dels preus. Pràcticament, per a poder-se aplicar, s'ha de fer en subvencions a la flota. I si es redueix un dia a la setmana, manté empreses, manté treballadors i quota de mercat, milloren els preus i les condicions de treball. Per tant, no només és quina mesura s'adopta, sinó com s'adopta, el que va marcar l'impacte socioeconòmic. I el que esperaríem és en aquest escenari una reducció dels ingressos a curt termini i un augment dels beneficis i dels ingressos dels beneficis a llarg termini. Un problema que tenim a la Mediterrània és que les captures són diverses, tenim diverses espècies i les diferents espècies tenen diferents òptims d'explotació. Per tant, resulta complicat establir, quan tens diverses espècies alhora, quin seria el nivell òptim d'explotació de totes elles. Quan no podem arribar al rendiment màxim sostenible de tots els estocs alhora, caldria definir quin és l'objectiu. El que estableix el pla multianual és que l'objectiu és el rendiment màxim sostenible de l'espècie més vulnerable, el que ens farà perdre possibilitats de pesca. Per tant, seria necessari definir nous punts de referència per a pesqueries mixtes o arribar a alguna solució de compromís per a definir un nivell òptim d'explotació. Això és una cosa que des del punt de vista científic no tenim solucionat encara a la Mediterrània. Un altre problema que tenim és que estem massa lluny del rendiment màxim sostenible com per intentar arribar-hi sols reduint dies de pesca, i seria convenient o necessari complementar-lo amb altres mesures. És necessari fer un canvi de selectivitat, com ja es va fer al Pla Castelló, és a dir, augmentant el tamany de malla perquè escapen els juvenils. Cal fer reserves de pesca de espaciotemporals per protegir tant els adults com els juvenils. I es poden fer en la nova normativa mesures de cogestió que a escala local que puguen dur cap a una millor gestió de recursos. Bé, un problema que tenim és com sabem si una pesqueria està sobreexplotada. Hi ha que tindre en compte que la informació és molt especialitzada i que canvia amb el temps. Tots els anys es fan avaluacions als grups de treball i malgrat que els resultats es posen en la pàgina web i qualsevol pot accedir, la major part de la gent no sap on està i si la trobo és molt difícil aclarir-se en què vol dir i com està cada estoc. I, clar, les etiquetes que apareixen a les pescateries no tenen informació de l'estat del recurs. I, al mateix temps, el públic, la societat, cada vegada demanda més tindre informació de quin és l'estat de les pesqueries dels que compren peix. Una manera d'abordar aquest problema són les ecoetiquetes,
que hi ha entitats de certificació i etiquetes que ens asseguren que un producte ve d'una pesqueria que està ben gestionada. Ben gestionada. De moment, a la Mediterrània tenim poca tradició en etiquetes, sistemes de certificació. Sí que és cert que es detecta un interès creixent d'algunes empreses per certificar-se, però estem molt llarg d'Alemanya, on el 50% del peix que es comercialitza està certificat. El més conegut d'aquests segells és el de MSC, que és un segell que es basa en tres principis, que el recurs està en bon estat, que la pesqueria té un impacte limitat sobre el medi ambient i que n'hi ha una bona governança. A més, s'ha de garantir la cadena de custòdia, és a dir, que quan el peix du l'etiqueta s'ha d'assegurar que s'ha pescat de la pesqueria que està certificada i no pot vindre d'una altra banda. Un problema que tenen aquestes certificacions és que n'hi ha coses que no consideren, per exemple, no consideren les condicions laborals de les pesqueries, n'hi ha pesqueries al mar en condicions de semiesclavitud, per exemple, o tampoc consideren la petjada de carboni. És que podríem plantejar si és sostenible importar peix de l'altra costa del món, si seria dur peix certificat d'Àsia, de Sud-amèrica, per abastir els exigents mercats europeus o no. Al mateix temps, i eixit marques per a promocionar el peix de proximitat. La més coneguda estesa del peix de Lonja, el peix de Llotja o altres més locals com Cava de Palamós o peix de Santa Pola. Aquestes marques el que garanteixen és un producte molt fresc i de gran qualitat, ja que tindre en compte que a la Mediterrània la durada de la jornada de pesca és d'unes poques hores, a altres zones a l'Atlàntic o a altres zones les jornades de pesca poden durar dies o inclús més d'una setmana. Per suposat, es redueix l'impacte del transport i s'afavoreix el teixit productiu local i l'economia de les comunitats costaneres. Finalment, et caldria plantejar si seria possible un nou pla castellà, és a dir, si seria possible millorar la gestió de les pesqueries de la Mediterrània per aconseguir la recuperació de les poblacions. Hi ha iniciatives en marxa, el pla multianual, està parlant-se d'un pla de gestió de xicotes pelàgics, n'hi ha un pla de gestió de l'emperador, si tenen èxit, podrien aconseguir que el peix de proximitat fora també de pesqueries ben gestionades, que no hagués aquesta dualitat, o una certificació ambiental o una certificació de proximitat. I, per acabar, una reflexió de Jordi Lleonart sobre el Pla Castelló, sobre l'utopia que va representar el Pla Castelló i que ens convida a pensar que si una vegada ho vam fer, seria possible tornar a aplicar aquells coneixements i tornar a recuperar les nostres pesqueries. Res més per la meva banda. Gràcies. Gràcies, José Luis. Ha estat, realment has tocat tots els punts i això té mèrit, perquè, com tots sabem, això té moltes portes i moltes branques. Aleshores, ara podem destinar un temps a fer preguntes. Hi ha una sèrie de tenim persones que s'han connectat doncs ara podem, si algú aixeca la mà, bueno, per aquí veig en Pere, Tarro, des d'aquí em sent?
Em sents, no sé, eh? Jo et sento, no sé si... José Luis Sánchez, em sents, eh? Sí, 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 ja sé. Aviam, aquí, en els nostres països, a Catalunya, València, quin percentatge del peix que mengem ve de Mediterrània en aquests moments? Quin percentatge és el que representa la pesqueria local? No tinc les dades, no tinc les dades. Però la pesqueria, el peix de foro és molt, molt, molt abundant. És a dir, si vas a fer unes tapes a un xiringuito a la platja, probablement la sèpia sigui de la Índia, els xipirons vinguin de la Xina. És a dir, que tenim una proporció de peix de fora molt, molt alta. I això ho fa el diferencial de preus. Pràcticament, si mirem preus mitjans, el peix a la Mediterrània val el doble que a altres parts del món. I això fa que la tendència sigui que importem molt peix i que baixi els preus dels productes locals. I la demanda, l'aqüicultura ha tingut un efecte sobre la demanda? L'aqüicultura està tenint un efecte sobre la demanda perquè, a més, està augmentant. No he volgut parlar d'aqüicultura, va ser un dubte. Jo diria que ha tocat tots els temes. Bueno, n'hi ha un tema que vaig estar pensant incloure, però ja no vaig, que és el de l'aqüicultura. L'aqüicultura, avui per avui, és menys sostenible que la pesca perquè depèn de pesqueries, depèn de farina de peix. I per tant, des del punt de vista de la sostenibilitat, el tipus d'aqüicultura que tenim ara a Europa no és massa sostenible, però sí que està afectant sobretot a grans superfícies on el que es veu habitualment és peix d'aqüicultura. Gràcies. Jo estic retirat del món laboral, diguem. Però aquesta pregunta que has fet, jo no sé si en Lluís, d'allò, jo diria que quan fa 4 o 5 anys el que es consumia, almenys a Catalunya, era o sigui, només el 15% del que es pescava. O sigui, pràcticament tot el peix consumit d'aquí s'importa. O sigui, aquí es pesca molt poc peix pel que es consumeix. No sé si José Luis estaràs d'acord amb això. Hi ha algú, aquí hi ha uns comentaris. Per exemple, hi ha, no sé si surten aquí, eh? Bueno, jo no, és que no. Aquí hi ha un Antoni que diu, atès que els peixos grans es mengen els petits, per exemple, les tonyines mengen sardines, com podem gestionar la pesca selectiva d'ambdues espècies? Aquesta és una pregunta que no sé si la veus en la teva pantalla. És preguntes i respostes, diguem. No la veig. Bé, això és una discussió ara que n'hi ha en els pescadors, perquè n'hi ha molta tonyina i, evidentment, una de les causes de la davallada de la sardina que atribueixen els pescadors és l'excés de la població de tonyina. Però fa uns 50 anys tenien la mateixa tonyina que ara, és a dir, que no, els nivells de tonyina no estan ara més alts que han estat històricament i en aquell moment sí que havia sardines. És a dir, que no crec que sigui un problema el de la sardina de la tonyina, sinó que té més que veure en un problema d'escalfament de l'aigua, sobretot als hiverns, que fa que hi hagi menys barreja i menys fertilització de la capa superficial i els plantívors ho passen pitjor. Gràcies. Alguna pregunta més en la Delta? Aviam. Jo tenia una tia que era peixatera a Santa Caterina i ella sempre deia, no sé si això, el que li pregunto és si això és vigent, que el problema era que la gent només volia lluç ràpid, dues o tres espècies més, i que hi havia una pila d'espècies poc valorades, però almenys gastronòmicament de bon gust, que es descartaven perquè la gent no els volia, perquè no els coneixia o perquè no els valorava. Això és així o no és així?
És així i va més. Jo tinc la sensació, és una sensació, no tinc dades científiques, però tinc la sensació de que està simplificant els hàbits de consum i la gent cada vegada consumeix menys espècies. Jo recordo quan jo era menut el peix que menjava amb mon pare i ara no el veus a cap pescateria ni a cap restaurant. Això són espècies que encara continuen agafant-se. Aquesta tendència a la simplificació, ja que cada vegada es consumeixen menys espècies, és un problema per la Mediterrània, on tenim més d'un centenar d'espècies que s'aprofiten. Perquè jo no ho conec, vull dir, quan es pesca, esclar, es pesca tot, per dir-ho així, i aquestes es llencen, o és que ja no es busquen i no es pesquen? Com va això? No? Pregunto. N'hi ha una part que es llencen i es descarten, i n'hi ha una part que es venen molt barates. Per això diria que això de que el peix de la Mediterrània és car, segons quines espècies, el sorell és molt barat i la boga, hi ha espècies que llevat que les captures no són molt elevades, però agafem més peix del mercat que tenim per a algunes espècies. I aquestes espècies es venen molt barates i altres directament es descarten. I una altra pregunta. Aquest peix, que majoritàriament és el que consumim i que ve de lluny, en quines condicions reals de salubritat i de seguretat ens arriba? En principi arriba totes les mesures legals de salubritat. No arriba, no pot arribar tan fresc, és dir, perquè així estem acostumats a un peix que arriba en hores des de que així de la mar. Però arriben unes condicions aptes per al consum perquè n'hi ha controls sanitaris. Però, esclar, fresc no ho és, no? És com aquell acudit, aquest peix és del dia, però no me'n recordo de quin dia, no? És a dir, llavors, des del punt de vista gastronòmic, és el mateix? És congelat? Pregunto, és que no ho sé, eh? A mi n'hi ha una cosa que em preocupa, que sí que he observat moltes grans superfícies, és que n'hi ha molt peix descongelat que es ven com a fresc. En un etiquetatge no massa clar. De tal manera que este peix descongelat, si algú el compra i el congela i demés i tal, estaria incomplint les normes de conservació. Eixa pràctica jo sí que la trobo preocupant. Que tu compres peix congelat, està en bones condicions, que tu compres un peix que hagi vingut fresc però que tinga diversos dies però que està ben refrigerat, tampoc passa res. El problema és quan n'hi ha un mal etiquetatge i una mala informació al consumidor, sobretot en aquests casos de que es ven peix descongelat com si fos fresc. Fa un... Perdó, No vull acabar. Hi ha una demanada. Jordi Sala s'ha demanat la No, no, doncs callo. Jordi Sala ha demanat la mà. Mira, Jordi Sala li rentó la mà. En Sergi Tudela és el director general de Pesca de la Generalitat de Catalunya, que està... Bueno, hi ha aquesta pregunta d'aquest Antoni, que diu si aquest peix de la Mediterrània que es descarta no es podria aprofitar per fer farina a les piscifactories. Les quantitats són massa reduïdes perquè no es pot fer una economia d'escala arreplegant-lo a un nivell que s'apliqui. Tenim quantitats massa menudes per a que sigui rendible fer farina. No, jo l'únic que volia era saber quin paper creus que pot jugar l'aqüicultura.
Bé, l'aqüicultura és un sector en expansió. El problema que tenim de moment és que l'aqüicultura que tenim és una aqüicultura de carnívors i, per tant, es té que alimentar bé en farina de peix, és a dir, que estàs gastant peix per a produir peix, el qual no, ecològicament no és massa interessant. O bé és o canvies la dieta i estàs a peixos carnívors forçant-los a menjar cereals, a menjar una dieta herbívora, en la qual cosa és o canvia la composició d'àcids grassos que tenen i tampoc és. Per tant, bueno, l'agricultura ha vingut per a quedar-se, és una contribució important als productes, a l'alimentació, però va tenir de moment unes característiques molt diferents als que té el producte de pesca salvatge. Aviam, en el xat hi ha una sèrie de preguntes que jo demano a les persones que estan mirant aquesta presentació de manera telemàtica, que les consultin. Si algú vol realment intervenir, vull dir que llegim aquests comentaris, i si algú vol intervenir, que aixequi la mà, que li passarem la paraula. Jo, en aquest moment, voldria assenyalar una cosa que ha dit el ponent abans, al començament de les seves, que és el concepte de sostenibilitat. El concepte de sostenibilitat, ha presentat aquells gràfics, aquelles paràboles són diguem, la geometria de la sostenibilitat d'una pesqueria. Hi pot haver una sobreexplotació sostenible, que és, sembla una cosa una mica... Però en realitat sostenible vol dir que no canvia al llarg del temps, o sigui que es manté. I això entra en contradicció amb l'economia, que l'economia sempre vol créixer. L'economia, per funcionar, no sóc economista, i els economistes potser haurien de comentar-ho, ha de créixer. I la sostenibilitat, per definició de sostenibilitat, no ha de créixer. No estic fent cap pregunta, estic fent un comentari sobre això, no? O sigui, i això també es mostra amb les contradiccions que hi ha, que ha mostrat en Sánchez Lizaso sobre el curt i el llarg termini. O sigui, augmentar la producció a curt termini representa una pèrdua a llarg termini. Diguem, perdre a curt termini, com per exemple amb el cas que hem vist de la guerra, o sigui, hi ha una guerra i per tant no es pot pescar, quan s'acaba la guerra hi ha molt peix. I la cosa funciona així. I això els gestors, alguns ho saben, altres no, però funciona així i s'hauria de fer d'alguna manera que s'entengués i gestionés així. Però en fi, ara jo m'he posat ja en coses que... sé si vols fer algun comentari. Hi ha un comentari de Jordi Rodon ahir que sobre la gestió que està fent Catalunya i és cert que el decret de governança ha sigut molt important i pràcticament revolucionari el que està fent-se a la Mediterrània i jo crec que és el camí. És el camí perquè es tracta de copiar el que va ser el Pla Castelló. Hi haurà encerts, hi haurà errades, però jo crec que és el camí. D'acord, doncs si no hi ha cap més paraula demanada, penso que podem donar per sala, potser? Ah, doncs sí, hi ha una paraula. Jo, és que jo no ho veig aquí, no sé. Jordi Sala?
No havia demanat la paraula, però de totes maneres, ja que me la dones, el tema de les algues té futur a la Mediterrània? Pot tindre futur, però tenim un mar poc productiu, amb pocs nutrients. Això vol dir que els vegetals necessiten nutrients per a créixer. Tenim així una empresa col·laborant amb la universitat que està treballant en algues mediterrànies per intentar ficar-les al mercat, però és complicat per la baixa productivitat que té. Pel que sembla, hi ha una paraula demanada d'en Jordi Casanova. Sí. Bueno, no, una cosa molt senzilla. Anant seguint tota aquesta presentació, un acaba amb la sensació una mica, el que deia abans, es deia des de la taula, l'única solució passa llavors per limitar la captura. I si això passa per limitar la captura, d'una manera o altra, passa per limitar el consum. És aquest l'únic camí que ens queda? Perquè els problemes venen en la mesura en què hi ha més gent que accedeix a un consum que abans era més restringit. Mentre el consum era restringit no hi havia problema. Llavors, si tot passa per limitar la captura, haurem d'acabar limitant el consum. Hi ha que limitar la captura a curt plaç perquè augmenta a llarg plaç. És el que costa d'entendre. Per aquestes tendències oposades, si deixes més peix a la mar, l'any que ve, d'ací dos anys, tindràs més captures des que tens ara. Entonces, de qualsevol manera, l'escenari en la pesca, l'escenari ideal, seria un escenari on les pesqueries, les captures es mantingueren més o menys constants. Dins de la part alta del que es pot pescar, però és que es mantingueren relativament constants. Per tant, si seguís som cada vegada més gent i mengem més peix, però al final haurà que buscar o peix de fora o peix d'aquicultura o altres fonts de peix. Però l'escenari, quan un adopta mesures que sembla que van contra els pescadors, el que estàs fent és salvar-los la vida als pescadors a llarg termini. Però a curt plaç l'únic que has de fer és posar limitacions, perquè si no limites la intensitat de pesca, anem al col·lapse i les pesqueries cauen. Gràcies. Perdó, interrupció, però si el pescador durant un temps se li diu pesca menys, com li compenses o com viu? Bé, ahir ja depèn de la mesura i de com s'adopte. Es poden aplicar subvencions, per exemple, les parades estacionals solen estar subvencionades. És a dir, tu no visques durant un parell de mesos i estàs rebent els diners de l'administració per a compensar-te aquesta parada. No? És a dir, pots tindre ajudes o es pot fer de tal manera que no siguin necessàries les ajudes. Per exemple, una pesqueria es deu de gestionar quan va bé. Quan les coses van molt mal i el pescador està perdent diners, l'única que pots fer és apretar-lo més perquè perdi més diners a curt termini perquè recupere. Però abans d'arribar ahir es poden adoptar mesures per a reduir els beneficis en què s'arriben a produir pèrdues i de tal manera que els beneficis a mig plaç milloren. Però depèn molt de la mesura que s'adopte. L'impacte socioeconòmic de les diferents mesures pot ser molt diferent d'unes a altres i tot és orientat a la mateixa direcció. Sí, aquí pregunten això. Esclar, si aquí entrem en el canvi climàtic, aquí sí, obrim una porta. No sé si vols fer algun comentari, però realment és... De fet, hi va haver unes sessions d'aquestes dedicades al canvi climàtic fa un any o dos. El canvi climàtic canvia. El que passa que en el món de la pesca aquest canvi no té una valoració única. Per exemple, Jordi parlava del Fòrum Científic de la Pesca en els anys inicials
I recordo una reunió en Cartagena on es parlava de que la sardina anava mal i la gamba blanca anava bé i probablement era per tema de canvi climàtic, per tema de temperatura de l'aigua de la mar. I el patró major de Cartagena dia, quan jo va dir, pues mal m'ho poses, i per piscar sardina tinc que deixar de piscar gamba blanca. Pues el problema és que el canvi climàtic afavoreix unes espècies i en perjudica unes altres. Unes tenen més valor econòmic, altres en tenen menys. Entonces és molt difícil de fer previsions de quin va ser l'impacte. Les coses estan canviant, però és molt difícil saber quins efectes positius i quins efectes negatius va tindre. Efectes dels dos sentits. Sí, si em permeteu una petita intervenció. Hi ha una pregunta d'en Joan Tibau que diu: hi ha propostes en el xat de noves presentacions de productes de pesca, hamburgueses, penseu que aquests productes poden ajudar a consumir més peix? Bé, abans de suposo que en Lluís té coses per dir. Jo, el problema és que ja, des d'un punt de vista mundial, se'n menja massa de peix. És a dir, el consum de peix, segons les últimes dades de la FAO, ha augmentat, està augmentant. La gent cada vegada menja més peix. I com va dir en Daniel Poli, que els del món, els que hem treballat a la mar, doncs saben qui és, quan li van preguntar, però escolta, com és que abans n'hi havia molt de peix i ara n'hi ha molt menys? I deia una resposta claríssima, diu, és que ens l'hem menjat. O sigui, ens estem menjant el peix. I cada vegada en mengem més. De manera que jo no sé si s'ha de menjar més peix o menys. No, bueno, és que els nutròlegs diem que hem de menjar més peix. Llavors, com es diu? Clar, aquest és el problema. I perdó per interrupció, no? Que vull dir, que diem, no, carn no tanta, peix més. Ah, doncs resulta que no n'hi ha. Mengem més peix i s'acaba, clar. I en Jan Tibau... Les estadístiques aquestes varien segons el país, perquè és cert que al món estem menjant més peix perquè n'hi ha països que no en menjaven tant i ara estan menjant-ne més, però per exemple Espanya està baixant el consum de peix. Respecte a les noves presentacions, hamburgueses, productes derivats i demés, a la Mediterrània no tenim massa futur pel mateix que parlaven abans de les farines per una economia d'escala. Les captures són molt menudes i pràcticament no n'hi ha per mantindre una indústria de transformació i de més. Altres pesqueries sí que s'han fet proves i van molt bé en aquests productes derivats. De fet, un dels que més existe que tot el món ha tastat és el surimi, les pates de cangrejo, estes i de més i tal. Això són productes derivats de peix que faciliten molt el seu consum. Però no crec que sigui a la Mediterrània una possibilitat real. Bé, doncs ara em sembla que sí que no hi ha cap més paraula demanada. No, ja, però ja està. Ah. En Francesc Piferrer. En Francesc Piferrer. Ah, és que jo no ho sé veure, això. Si surt aquí. Doncs, en Francesc Piferrer, diu que ha demanat la paraula, doncs endavant. Sí, un comentari que volia fer, pregunta o comentari, això que es parlava últimament de que si es menja més peix o no, és el que deia també el doctor Mariner, no? que tots els estudis nutricionals apunten que el consum de peix és bo i malgrat en alguns països, que suposo que és el que passarà, no? A Espanya, que era un país que es menjava tradicionalment bastant de peix, això doncs, potser les noves generacions no ho tenen tan clar i potser pot baixar si segons quin tipus d'alimentació s'imposa, però en general crec que és un fet bastant contrastat que a nivell mundial, segons indica la FAO, el consum de peix va augmentant i així ho farà a mesura que alguns països vagin augmentant la seva renda per càpita. Això per una banda. Per tant, entre que és bo, perquè també es pren... Clar, si no es menja peix, què es menja? No? Quina proteïna animal es menja? Llavors hi ha la carn, però la carn encara té més problemes ambientals i de sostenibilitat que estem veient aquests dies. No? Això per una banda. I per l'altra també volia comentar, en referència a un comentari d'abans, no? de la
de la sostenibilitat de l'aqüicultura. Clar, l'aqüicultura que fem aquí al Mediterrani o a Europa en general és una aqüicultura de luxe, no? Basada, com s'ha dit bé, en carnívors. Però a nivell mundial l'aqüicultura és sobretot d'espècies herbívores. Malgrat això, també s'ha de dir que cada vegada és més la farina de peix que es fa servir per alimentar aquests herbívors, perquè així es creixen més de pressa. No? O sigui que hi ha com dues tendències contraposades. No? Per una banda, tens que la majoria d'espècies són herbívores però, i, per tant, que són les que s'haurien de fomentar més que les carnívores. Altra cosa són les demandes del mercat i les preferències de la gent, però, per l'altra banda, doncs, hi ha un augment significatiu de la quantitat de farina de peix que es dedica a l'aqüicultura, que ara és el principal consumidor de farina de peix. No? Tot i que, en conjunt global, la producció no ha canviat massa, no?, en els darrers anys. Gràcies. Bé, doncs ja em sembla que no hi ha cap més participació. Comentar que en Francesc Cerdà, que diu que des dels anys 50 la població mundial s'ha duplicat, sí. N'ha augmentat el 50%, mentre que el recurs és limitat, això és una evidència, i fa l'efecte que no hi ha cap més, aviam, aquí n'hi ha un. Sí, és aquesta. Bueno, agrair primer a en José Luis Sánchez Lizaso aquesta conferència que ens ha donat i aquesta oportunitat per debatre una sèrie d'aspectes que bé, els que hi hem treballat, doncs els tenim molt treballats, i molt, molt d'allò, però els que no, també convé que vegin amb quina mena de problemes ens estem manegant. Bueno, jo no manego res perquè estic retirat, diguem, però quines coses hi ha. I agraeixo, doncs, en Sánchez Lizaso, gràcies, i a tots els assistents que telemàticament doncs, han participat. I bé, i fins la propera.